Aquest cap de setmana podeu viure la cultura popular com no ho heu fet mai. Una cinquantena d'entitats evidencien la riquesa del teixit cultural i associatiu a Som Cultura Popular. És la primera vegada que se celebra aquesta mostra del patrimoni immaterial de Barcelona, amb 35 exposicions divulgatives, debats oberts, tallers i gastronomia. La Fabra i Coats i Can Fabra a Sant Andreu en són els epicentres amb actuacions de dansa, música, gegants, falcons i bestiari popular. A més, dissabte, els Tres Tombs passegen pel barri de Sant Antoni. El Barnasants, un any més, torna a plegar els millors cantautors nacionals i internacionals amb una programació de més de 100 concerts. Se despierta el día y echa andar. Víctor Manuel protagonitza un dels primers concerts aquest divendres al Palau de la Música Catalana i diumenge el cantautor algarès Claudio Gabriel Sana actua al Harlem Jazz Club. Seguim callats mis días. D'altra banda, dins el cicle de música d'hivern La Farinera, Caliu, el grup Tamiz ofereix un recital molt emotiu. L'hivern és el moment més prolífic del teatre a la ciutat i hi ha tantes estrenes que us costarà escollir-ne una. El musical Rent arriba al casino L'Aliança del Poblenou en català i només s'hi estarà uns quants dies. L'actriu Carmen Machi es posa a la pell d'Helena de Troia al Teatre Goya. Albert Pla, Fermín Muguruza i Refri denuncien el dolor de la guerra al Teatre Victòria i la Sala Montaner recupera un clàssic, un tramvia anomenat Desig. Casa't amb mi! No! I per acabar, us proposem conèixer la penya La Punyalada, que durant 80 anys va fer tertúlies de bar, però amb la companyia de grans personatges. Fins al 29 de gener, el Reial Cercle Artístic de Barcelona exposa obres d'alguns integrants de la penya, com Ramon Llobet, Josep Verdaguer o Josep Viladomat. Entre els anys 10 i fins al 1998 també van participar en les tertúlies del restaurant La Punyalada, el Passeig de Gràcia, Santiago Rossinyol, Joan Miró o Eduardo Chillida. El programa d'activitats és molt variat a Barcelona. No dubteu a sortir de casa i gaudiu del cap de setmana.